Fallera Major de Ribarrocha, Fallera Major Infantil, secretari de la Junta Local, vicepresident, membres de la Junta Local, falleres majors de les 6 comissions, fallers majors infantils de les 6 falles, presidents, secretaris, tesorers, senyores, senyors, amics i amigues, falleres i fallers, bona vesprà i siguen tots benvinguts a l'acte del cierre de l'exercici faller 2013-2014. La meva intervenció d'esta vesprà se pot resumir en una paraula, i aquesta paraula és gràcies. Gràcies, en primer lloc, a la Junta Local, a tots els membres de la Junta Local per el seu treball que han abordat durant aquest exercici i a les 6 falles, a les 6 comissions, per el treball que dia tras dia han fet per les festes del poble i per les festes josefines de les falles. En segon lloc, i no menys important, gràcies a les falleres majors de Ribarrocha, Imma i Júlia, que junt a les seues corts d'honors i a les 6 falleres majors i infantils de les falles de Ribarrocha han deixat el poble en el més alt possible. Han sabut estar en cada acte i en cada moment d'aquest exercici. Com bé diem, estem avui en l'exercici, en el cierre de l'exercici. Sense dubte, este acte no és una despedida, és un hasta pronto. Per això mateixa anem a tindre uns mesos replets encara d'activitats i festa. Si anant més lluny, pront se veurem en les festes de la nit del poble, en el campionat de truc, en el campionat de parxís. En definitiva, com bé dit, en una paraula, resumís per mi el que ha sigut aquest exercici. Gràcies a tots, bona vesprà i cedir la paraula al secretari. Bueno, yo voy a ser muy breve. Simplemente reiterar las palabras de Paco. Creo que pues, en las circunstancias de la vida que estamos es muy complicado hacer fiesta, pero los falleros tenemos la capacidad de hacer fiesta cuando queremos. Entonces, pues eso, agradeceros el esfuerzo y transmitiros nuestras fuerzas desde la Junta Local, transmitiros las ganas y la fuerza que tenemos de que la fiesta continúe y nada, que sepáis que estamos aquí para lo que necesitéis. Y nada, simplemente reiterar el agradecimiento y el esfuerzo que hacéis cada día y durante todo el año. Gracias. Después de la intervención del presidente y del secretario, voy a dar paso a nombrar a los delegados que finalizan su actividad en la Junta Local Fallera. Carolina Altaver Fernández. Eva Colgado Valero. I dos també. Julio Antonio López Lucas. José Ramón Prieto Huelga.
y María Pilar Tortajada Raba.